Don Juan la va a visitar y es queda sorprès. Digo, això no és res. Lo que té la seva filla parlant informal son els ous de Pasqua que li han pegat mal. Quimo Torero. No, perdoneu. Super faena. Quimo Torero i la novia, carregats amb un bon berenar, se n'anaren un dia de Pasqua allà a la piscina a passar l'esprat. Ella portava com magre, sobrassada i dos perredors, ell portava una gran llonganissa, ous i faves i llomello, i de postre portava cacau. En un banquet ben assentat i xutet, ella li diu si molt i fa, la xurra que està molt satisfeta, li demana la cistelleta i li trau el berenar. En un banquet ben assentat i xutet, ella li diu la xurra que està molt satisfeta, tira mà a la cistelleta i li trau el berenar. Quimo Torero i la novia, carregats amb un bon berenar, se n'anaren un dia de Pasqua allà a la petxina a passar l'esprat. Ella portava bon magre, sobrassada i dos perredors. Ell portava una gran llonganissa, ous i faves i llomello, i de postre portava cacau. Si molt li diu, posa't al tall, amor meu, atraca't bé, no tingues por, que en Pasqua és cosa molt precisa, mentre se la llonganissa i després tastar el sol. Quimo li diu, posa't al tall, amor meu, atraca't bé, no tingues por, que en Pasqua és cosa molt precisa, menjar-se la llonganissa i després tastar el sol. Saca-lo, Raúl. Saca-lo.